dejo la palabra pues, a la meva compañera Gemma. Hola, yo soy Gemma Estrada y trabajo como técnica de juventud del Ayuntamiento de Tortosa. Y aquí vos explicaré qué es un plan local de juventud, porque ahora vamos a ver nombrar. Y el plan local de juventud es la planificación estratégica de las políticas de juventud a un municipio, que permite pensar previamente en la mejor intervención según las necesidades, en este caso problemáticas, existentes y los recursos disponibles. En este sentido, se introduce la palabra racionalidad, que es, tenemos unas problemáticas y tenemos unos recursos, los creemos y quina realidad surt a la ciudad, que se está haciendo a la ciudad. Llavors, en definitiva, los planes de juventud son una metodología que permite responder mejor a las necesidades de estos jóvenes, porque analizas las problemáticas y mires qué se está haciendo a la ciudad. Y pones el teu granet d'arena en allò que veus que hi ha més mancança. Llavors, el Pla Local de Joventut se divide en quatre fases. En la diagnosi, el disseny, la implementació i l'avaluació. Nosaltres ara actualment s'ha acabat el període del Pla Local de Joventut i ara comencem el nou període, que és 2016-2019. I ara hem començat en la fase de diagnosi. Que la fase de diagnosi del Pla Local de Joventut és l'instrument de planificació d'aquestes polítiques de joventut al municipi. I és per a que s'adeqüi millor a la realitat que estem vivint dels joves. D'aquesta manera, dissenyem segons el que s'està fent a la ciutat. I per què hem canviat la manera de fer-ho? Abans era el tècnic qui anava recopilant tot el que es feia, mirant quines necessitats hi havia, i d'aquesta manera, aquest nou Pla Local de Joventut, gràcies al punt de partida que hi ha un procés comunitari a la ciutat, com us ha explicat ara, hem començat a treballar amb el grup de treball de joves, que us ha explicat Moja, entre aquests dos tres anys s'ha decidit fer un procés comunitari, però en el Pla Local de Joventut. I s'ha decidit crear la monografia dels joves, que és a dir, la diagnosi en l'àmbit juvenil, que té l'objectiu d'abordar les diferents dimensions que afecten la vida de les persones joves, posant en relació els diferents recursos que treballen, directe o indirectament, en la població juvenil, incorporant les persones joves com els protagonistes d'aquesta transformació de la ciutat. La monografia que estem elaborant, de què consta? De dues fases. De la informació objectiva, que aglutina l'àmbit de la joventut a Tortosa, que són les dades quantitatives, aquelles que anem a l'IDESCAT, que ens ajuden a trobar els índexs de població juvenil a la ciutat, això és, diguéssim, la part objectiva. I la complementem en dades qualitatives i descriptives, que ens van facilitant diferents tècnics. I la segona part, que és la que és diferent del que s'estava portant fent fins ara, que és a través de dos fases, l'observació del medi, és a dir, anar a veure on realment estan els joves, i l'altra part, que és els col·loquis oberts, que ja no són les típiques entrevistes del que vols a la ciutat, quin problema tens, sinó que els col·loquis, amb la companya, us explicaran com s'han fet, de quina manera obertes s'han fet, sinó que sortien les necessitats o problemàtiques de manera espontània, no conduïda. I s'ha col·loquiat a les tres institucions d'un procés comunitari, que és als propis joves, a les institucions i als tècnics. I d'aquí han sortit aquestes problemàtiques que avui esperem que entre tots poguéssim validar i afegir-ne de noves, perquè no vam poder col·loquiar tothom, és un procés que estem ara iniciant i que esperem que amb l'ajuda de tots us poguéssiu acabar d'englobar-ho i corroborar que tot allò que hem anat recavalant sigui el que vosaltres també us ajudéssiu a dir que és això. I això és un procés obert, no és que perquè ara haguéssim fet un pla local de joventut ja és el pla local de joventut de 4 anys, sinó que la intenció és que després hi hagi un retorn als joves, que l'any que ve tornéssim a trobar-nos per a mirar que allò que s'està fent sigui el correcte i el que s'ha anat visualitzant. I ara passo la paraula a Alejandra, que és la que us explicarà com s'han fet aquests col·loquis dels tres agents. Si podeu posar-se en jo, perquè crec que no podeu veure res de res. Ok, molt bé. Espera, una tarda. Ara, com va
las diagnosis. Nosotros, Jordi y yo, presentaremos lo del escoloquis y la observación. Y una de las vías que van a tomar para hacer el escoloquis es hacer colloquis a jóvenes, a recursos técnicos y a las instituciones. Van a hacer o van a realizar siempre para hacer colloquis a jóvenes de una manera oberta y van a participar todas estas entidades públicas y privadas y asociaciones también de octubre al diciembre del 2015. Después van a realizar colloquis a 14 técnicos de estas asociaciones y entidades públicas, privadas y civiles. Sí, gracias. Y finalmente, es van a realizar 7 colloquis a representantes de instituciones políticas del gener a la vid del 2016. A la coordinadora territorial, al presidente de Ancana, del regidor de juventud y regidores del equipo de gobierno de Tortosa. Les preguntas que, com va dir el Gemma, els col·loquis van ser amb preguntes obertes i això va fer que sigui molt enriquidor. I unes de les preguntes comuns van ser com veus el tema de la joventut a Tortosa, les fortaleses i les àrees d'oportunitat dels joves i finalment són les preguntes comuns, com veus el futur dels joves a Tortosa. El meu company, Jordi. Hola, bon dia, jo soc Jordi, jo soc una mica fruit del procés comunitari, també. Això vol dir que tinc molts pares, de vegades no sé qui diu la meva mare, no? Això té un nom, però no ho diré ara. Estic contractat per Blanquerna i estic de referent a l'espai jove. Jo us parlaré d'una part molt concreta, una mica, de tot aquest procés, no? Aquest procés. Hi ha 3 agents, com us ho han dit, que estarien tècnics polítics, que esteu avui aquí, i l'altre són els joves. Els tècnics i polítics és relativament fàcil i col·loquial-los. Els joves, per una part, a tots els que estan associats o agrupats, també és bastant fàcil arribar-los. Però hi ha una part de joves, que a vegades pareix que sigui visible, que són tots aquells joves que no estan agrupats ni associats, i estan al carrer, i molt al carrer. I moltes vegades no els deixem. Joves que viuen a la ciutat i que també tenen una perspectiva i que no es poden explicar moltes coses que passen a Tortosa i que a vegades no es poden. Arribant a aquests joves han començat un procés que està en una seva fase inicial, però com a mínim, tot això és un treball a llarg termini que no s'acaba ara en el pla, sinó que si vol continuar no és problema. Jo ara us faré 4 cèntims, us invito a tots si voleu participar en aquest procés, perquè necessitem gent, perquè a vegades el tema és de temps, els tempos tampoc pots avançar de part, però bé, crec que és una part molt important d'aquest procés. Per arribar a aquests joves que estan al carrer, el primer que hem fet, que és la primera fase, és una fase d'observació. Què vol dir això? Que han sortit al carrer, primer han decidit 4 espais, els vam sentar allí, i fent una mera descripció física de l'espai. Diferents persones també, per tindre diferents visions del mateix espai. I després d'aquests espais el que han fet és analitzar-los socialment el que passa, sobretot fixant-nos en els joves. Diferents persones també, per tindre diferents visions, diferents dies i diferents hores, anàvem allí, ens sentàvem i escrivíem. Escrivint el que passava allí, quines relacions amb els joves, una mica per fer també un pla de la ciutat de quina és la vida que hi ha i què està passant. És la primera part, encara l'hem de deixar atràs, de moment, per urgències que estem ara en el procés que hem d'entregar al setembre una mica al pla, i que volem continuar, estem inclús buscant recursos per poder continuar i allargar. Després, la segona fase seria començar a parlar amb els joves. Llavors, començar a fer informació de moment, a través d'un equip i això. Si vol participar, ho has de dir.
Pues, com ha comentat l'Alejandra, se va col·loquir a diferents agents del procés comunitari i a partir d'aquí, a través de tot un procés de buidatge de la informació, han sorgit unes problemàtiques que nosaltres les hem organitzat per àmbits o categories, podrien ser altres, inclús algunes problemàtiques podrien ser transversals en diferents àmbits. Tenim habitatge, tenim cultura, tenim educació, ensenyament, participació, espai públic, ocupació i treball, ensenyament, bueno, igualment això una ara. I sobre aquestes problemàtiques serà el que treballarem a la segona part de la jornada. Nosaltres us hem convocat avui aquí perquè, com han dit també a la seva exposició, per nosaltres és molt important que féssiu aportacions allò que ja hem detectat per poder donar-li rigor tècnic i aportar i corroborar-ho ja i fer una diagnosi compartida de manera rigorosa. Jo crec que ja donaré pas al Pep, llegeixo la seva presentació, i perquè hem vingut aquí bàsicament també per escoltar-lo amb ell.